Estem fent formatge. I per fer formatge, es començo dient que té que ser llet d'ovella i bona. Que si no és llet d'ovella bona, el formatge no t'eix bé. De cabra també se pot fer, però no és bo. I si per fer un formatge d'ovella, com este, que hem gastat 4 litres de llet, si és de cabra, n'has de gastar pues, 6 o 7. I no t'eix el formatge que t'eix ara. I no és tan bo. El procés, bueno, pues mira, el procés. Per primer munyir la llet, això és la primera, munyir la llet de l'ovella. Després agarres la llet i la calentes una miqueta i fiques el coll, la herba colera, que és la que tenim ahir, a remullar. I després la piques picadeta i ja calentes la llet tebieta o una miquinya més i llavors fiques el coll i que se colle. Fiques la llet i que se colle. La llet se fa colladeta i després la regirem i mos quede. Després que fem els demà, ens queda això, el suero. I així, doncs mira, el fiquem una vegada així, l'apretem pretet, el voltem, li tornem a ficar altra vegada més olla així, i després l'apretem i ens queda així. Aquesta forma és la típica que nosaltres hem fet tota la vida. Aquesta. Ara, doncs, molt mengem tendre perquè n'hi fem menys i molt mengem tendre, però antes hi deixava secar i venien els que compraven formatge i els compraven. I la gent, doncs, traien uns dinerets del formatge. Ara no, perquè no hi ha reveres i no... I si hi ha reveres ja munyen en màquina i ja... Ara el que no se deu deixar ni fer això. I això no se deixa fer. De fet, nosaltres aquests anys sempre ens pregunten per aquest formatge i no el venem perquè no se pot vendre. Ho mengem nosaltres perquè a nosaltres ens agrada i ho mengem. I el principal, el que t'he dit, és la llet bona de substància. I perquè sigui bona, què fa falta? Que té que ser llet d'ovella bona i que no li fiquen ni una miqueta d'aigua ni que li fiquen res.